Màrius. 43. Barcelona. Actor. Per mi, és la meva vida. Vull dir, des de ben jovenet vaig voler ser actor i la meva afició va començar amb el teatre, realment. Per tant, és la meva vocació, és la meva vida, és la meva manera de guanyar-me la vida i la meva eina per viure, per continuar vivint. Molt bé, gràcies a vostè. Molt positiva. Crec que s'ha aconseguit una cosa, que sortissin a la llum molts grups de teatre. S'ha sortit de l'armari, penso, que molta gent que estava fent teatre no se sabia gaire a nivell institucional, no se sabia a nivell de poble, i de cop i volta ha sortit i han sortit a la palestra, cosa que ha sigut molt interessant. I miss be heavy. Fa 15 dies.